La dreta, Port del Comte. La més a la dreta, Més aquesta. a la dreta. Vale, correcte. Després arribem al Pedraforca i Pedraforca. just al davant del Pedraforca tota la serralada del Cadí. Just a davant del Pedraforca, tot el Cadí. Molt bé. I ja? Després ja no veiem, allò ja és Cerdanya, ja és d'això. Vale. On i quan? Ara, algú si vol jugar a alguna cosa? Que m'ha agradat tant això. Sí, Hòstia, però és una passada. sí. No hi havia pujat mai. Ho celebrarem amb xampany. Però ara està molt bé que aquestes valles no Ole. venen abans. Ah, vale. Llavors això que Ole, pot ole. dir, que molta gent ho típic. Hòstia, doncs és bestial, Maquíssim, no? sí. És preciós. Sí. Ah, mira, el Pedraforca. Ah, sí, molt bé. I la Taga, la muntanya aquella després del Port del Comte, aquella que es veu allà. Sí, sí. Bueno, jo això... On està el Port del Comte, aquí? Aquest cantó d'aquí. El fons aquell. Sí, sí, allò és el Port del Comte. Hòstia, que ben parit, no? Sí, guaita el Pedraforca. El coll del Verdet, allà que Sí. quan arribes allà, si no ets mort, ja fas el cim. Sí. I Hòstia, que ben tota la parit. massa del Cadí, que ara la veiem quasi de cantó. Sí, Tot el Cadí és La tot serralada, exacte, de Cantó. Ah, el que diria perfecte. Que Sí. maco, no? Sí, bé, Hòstia, que maco. ho és. Xampany. Cava. Tu juro... Bueno, voleu... I seria ideal si poguéssim veure a través de Sant Quiri, que és aquesta muntanya Però fotre una mica de dinamita. que veuríem Salòria Sí. i veuríem bueno, els pic pics, de l'Orri, pics allà Que xulo, que xulo. Bueno, aquest d'aquí és el pic de Salòria de... No, això és l'Orri. Això és l'Orri amb les antenes. Pic de l'Orri. Amb Veus? les antenes. Això és l'Orri. de Sant Joan de l'Erra. Sí, Sant Joan de l'Erra. exacte. Allò és l'Orri, amb les antenes. Sí, Bueno. sí, sí. Sí, sí, sí. Pic de l'Orri. 400 i pico, Sí, ben parit. Allà dalt, de damunt dels Arcs. El més alt de l'Alt Urgell, 781. No és el Coma Pedrosa? Aquest és d'Andorra, 941. Jo me'l feia meu perquè hi vaig patir molt. I això del Quiri... Sant Quiri. Aquí fan una cursa vertical que pugen els tios aquests que pesen 40 quilos, recte així, que hi ha una pujada que caminen costa i pugen corrent. Hi ha una cosa millor del Quiri, i és el formatge Quiri que fa el de Drall, el del Mas d'Eroles. El del Mas d'Eroles. Que li diu Sí, li diu Quiri. el Quiri. Tens tota la raó. El Mas d'Eroles aquest és d'on venia el Ros d'Eroles? Ei, Ah, no, el Ros personatge, el Ros d'Eroles. d'Eroles és el formatge, no el bandido, eh? No. Jo estic parlant del Ros d'Eroles que va lluitar a la... No, aquest no. El bandit, aquest. No crec que... Amb els liberals, era? Sí, els maquis. però després No, va ser... No, era ell anterior... estava amb els carlins. Amb els carlins. Si us heu Va llegit ser- el llibre del Vilaró, sí, surt. Després va anar per lliure, també. Sí, va ser el cispe I personal. ell era d'alguna part d'aquí. Què, vols una Mas foto? d'Eroles és la formatgeria que hi ha abans d'entrar a Drall. Si doncs hi ha algun lloc que es Formatges diu boníssims Eroles, i un d'ells es diu segurament Sant. El sol del matí Són no noms hi és. molt repetitius al film. El Mas d'Eroles. Aquí, el qui l'havia conegut jo, que era una espècie de Roseroles, era el Cisco de Pessonada. Aquest era un bandoler de l'època, ja amb versió moderna, que contratava brigades d'anar a buscar contrabando i quan baixava els hi prenia el contrabando i no els pagava. No sé. Sí, sí, no. Si algú protestava, li fotia un tiro i se... Pues sí, però després aquí a la vora del Colón Joan, també el van enfilar i van dir... Diu, què li ha passat? Diu, has vist el trencalòs? Fotre dos tics. Sí. Sí. Que el van deixar a terra. Escolta, i si allò és el Port del Comte, aquestes muntanyes... Això diguis el Port del Comte. Llavors això és En el l'altiplà fons, de Port del Tuix- Comte. Port del Comte és el de més amunt. Això diguis Tuixent. Sí, Tuixent. Tota la plana de Tuixent. I llavors baixes cap a la vall, no Tuixent, carai, aquesta muntanya- Montant, perdona, Montant, sí, Montant, Tuixent Montant. I aquesta muntanya que és com una mola amb un prat. Això d'aquí davant és el de Montant, no? Això és muntant, Això és no? Montant. Això és Montant de Tos. Sí, muntant de Tost. És un altiplà, hi ha un poble, i llavors per allà baixes cap al riu de Tuixent, que hi ha diversos pobles, l'Avança, El riu de Cornellana, l'Avança, sí. l'Avança, El riu de l'Avança. el riu de l'Avança, i és el riu de l'Avança, tot allò. I per la dreta hi ha Allà també hi ha Ossera, jacintos de Compostela. sí, Si hi ha Kuipers, sí. Per la dreta surts a Ossera, i d'Ossera a l'Alzina. I a Ossera fan molt bons formatges. Sí, Sí, no? sí. I hi ha uns que fan tot tipus d'herbes preparades. D'herbes medicinals, bueno, herbes ramelleres d'aquells. Era una zona, l'Avança era una zona que hi havia les trementinaires, les famoses padrines del Pirineu que agafaven tot tipus d'herbes
i se n'anaven a fer la plana i allà on podia el Que cos arribaven els fins a la aguantava. costa, eh? Anaven fins a la costa. Soles. Era molt interessant. Barcelona també? I a Tornaven, Tuixén Sí, en sí. tenen una Barcelona, mica Barcelona, la sí, mostra tota la costa cap a de les Girona, tot allò, olles, cassoles caminant i sempre, que perquè hi feien ha fotos tots els encara, He anat. medicaments, Mm. feien pegats i Normalment anaven trencades, dos, però moltes com vegades anaven una si sola, tenies anava la mare i la filla. mal de cop, el que tinguessis, totes Ja les tenien els enfermedats punts ells separats. donaven solució per tot, et morives No com anaven ara, passant no? pels pobles Sí, que sí. podien vendre i Solució per baixaven tot. Hi he estat. Però d'allò de vet, les penyes de vet, el xarop de vet, moral que el que hi ha allí, però és el que hi ha Bueno, allí. per fer el De fet, la trementinaire ve de l'essència de trementina. Sortiven amb les herbes Sí, baixaven remeieres tot tipus aquestes d'herbes i remeieres, s'anaven aquestes, Després també rams de- utilitzaven algunes Però això ho carregaven